estem dient hem de construir en funció de la gent que va arribant. Dius, bueno, ja, però és que arribarà un punt que arribaran 200.000 persones l'any. Llavors, on els ficarem? La llei et permetés que una persona, quan no paga la seva mensualitat, pot ser desallotjada d'una propietat privada des del moment de la denúncia en 30 dies, la gent no es miraria tant a qui es fica a casa. O sigui, som el país amb més inseguretat jurídica de tota la zona euro. O sigui, és al·lucinant, al·lucinant. Has de seguir pagant tots els impostos com si fossis milionari. Ens estem autoimposant una limitació del que és la ciutat de Barcelona enorme, que per cert és una imposició d'Espanya, això. Clar, què passa que amb aquella promoció? Que no la vens, te la menges. El problema de l'habitatge és principalment un problema de gent jove. Això no ho oblidem. Sí. És a dir, és un problema que afecta a moltes capes de la societat, però principalment és un problema de gent jove. I gent jove ja parlo de menors de 40 anys. Hola, gràcies per tornar-nos a acompanyar en aquest estudi, avui per parlar d'habitatge. Vull agrair-vos als que seguiu aquest canal, que heu començat inclús a fer aquesta comunitat que ja és una mica vostra, milers de visualitzacions, centenars de comentaris. Us agraeixo que seguiu aquest canal. I, com us deia, avui parlem d'habitatge. Fa poc va sortir l'enquesta del CEO i deia que entre l'immigració, la seguretat, l'habitatge és el gran tema, la crisi de l'habitatge és una de les grans preocupacions de la ciutadania, i per tant volia que avui poguéssim fer un debat tranquil, en profunditat, amb dues persones que ens acompanyen avui i que agraeixo que ens acompanyin per poder tractar aquest tema no des de la superficialitat, no des d'aquest debat molt més ideològic que a vegades podem trobar a TV3 o altres mitjans públics, i tampoc per fer-ne necessàriament només mofa, sinó per anar a trobar quins són aquelles polítiques que estan fallant i que estan afectant tan clarament els interessos dels catalans. Per parlar d'això m'acompanya la Cristina Rúbies. Benvinguda. Gràcies. La Cristina és professional del món immobiliari, és advocada i per tant m'interessava que vingués algú que es troba amb els problemes de la gent que gestiona els habitatges a Catalunya, perquè no fem aquest debat des a priorisme ideològic o acadèmic i no d'aquells que realment estan gestionant el parc d'habitatges a Catalunya i que es troben amb totes les problemàtiques derivades. També m'acompanya l'Albert Marcet, benvingut. Hola, bon dia. Analista financer i soci d'un fons d'inversió amb seu a Barcelona i que, per tant, ens permetrà també entendre des del punt de vista més numèric, més de la fiscalitat, i amb una cosa que és important de dir, que és que el teu fons d'inversió no té actius immobiliaris, per tant no ets part interessada. Això és molt important, no soc part interessada. Exacte. Doncs, escolteu, vivim en aquesta Catalunya en què s'ha criminalitzat el propietari, en què el llogater que no paga és automàticament vulnerable, en què l'administració apareix com a salvadora però que ni construeix, ni garanteix, ni protegeix, i que en canvi regula allò amb un entusiasme revolucionari, i la realitat és que si ens diuen que el problema és del capitalisme, és dels fons voltors, és de l'Airbnb, és dels petits propietaris, la realitat veurem que és molt més complexa que això i que el país s'està empobrint i que totes aquestes polítiques d'aquesta esquerreta institucional, aquesta barreja d'enginyeria social i superioritat moral, ens està empobrint, i avui volem poder parlar d'aquests temes a fons. Per tant, benvinguts, gràcies a vosaltres per acompanyar-nos. Moltes gràcies per la invitació. Comencem jo crec que és l'arrel del problema, que és un tema de xoc demogràfic. És a dir, tota la crisi aquesta de l'habitatge, vosaltres ara en parlarem, però no s'entén sense aquesta arribada massiva de 2 milions de persones, que evidentment no es construeix a la velocitat per donar habitatge digne a d'això. Fins a quin punt és important que la gent entengui que sense això no podem... És la gran peça del problema, no, Albert? Sí, jo sempre dic el mateix, no? Aquest país, malauradament, tenim negacionistes del canvi climàtic, però també tenim negacionistes, i molts, de la llei de l'oferta i la demanda, no? I és molt greu, perquè si mirem les xifres, més o menys que a Catalunya en els darrers anys bàsicament la població està augmentant més o menys en unes vora de 150.000 persones, no? Evidentment, el creixement vegetatiu a Catalunya és negatiu, és a dir, moren més catalans dels que neixen, però hi ha un component, que és la immigració, que és molt gran, no? I que està augmentant aquesta població de manera molt ràpida. Per què és rellevant entendre això? Perquè
ara, des del 2016, i ara quan arribem al 2026, més o menys la població haurà augmentat en 1 milió de persones, quasi 1 milió de persones, no? I en aquest temps, l'habitatge que s'ha construït més o menys serà del voltant de 100.000 habitatges. Per tant, estem parlant de que amb aquesta lògica, no, matemàtica molt fàcil, hauríem de fotre a 10 persones per cada habitatge perquè la gent hi capigués. No? Aleshores, és evident que no podem negar una demanda molt potent amb una oferta molt limitada. És a dir, perquè entenguem les xifres, perquè la gent agafa els números de la bombolla immobiliària, però si agafes els números d'abans de la bombolla immobiliària, quan es construïa un ritme normal, l'any 2000, a Catalunya es construïen 60.000 habitatges nous cada any. Ara estem parlant que en un període de 10 anys haurem construït 110.000 en 10 anys i amb un creixement demogràfic molt fort. Per tant, és evident que el xoc de l'oferta i la demanda és innegable. Bueno, en realitat, clar, està molt bé créixer, però realment necessitem créixer d'aquesta manera, perquè, clar, no és un creixement lineal, no és que des de fa 10 anys estem creixent a 100.000 persones per any. No, és que cada vegada són més. Llavors, estem dient, hem de construir en funció de la gent que va arribant. Dius, bueno, ja, però és que arribarà un punt que arribaran 200.000 persones l'any. Llavors, a on les ficarem? O sigui, hem d'entendre que Catalunya té el que té. Llavors, ara ja estem dient de carregar-nos tota la part de Montjuïc per fer vivenda social. Bueno, si comencem a carregar-nos tot el que és el pulmó, tot el que són parcs i jardins i espais d'esbarjo, o d'exposicions, al final, què serem? O sigui, arriba un punt que el que hem de limitar també és l'arribada de gent. O sigui, sí que la gent dirà, bueno, això és racisme, no? Perquè m'és igual el color de la persona que arriba. Perquè al final, aquí amb els topalls estem generant un efecte crida. Estem dient, de la zona euro, som els lloguers més econòmics. I amb un enclau ideal, o sigui, tenim el mar, tenim les infraestructures per sortir, o sigui, arriba gent de tot arreu, no només del sud, però és que del nord, de l'est i de l'oest. Llavors, hi ha una facilitat per entrar en aquest país i donar-li totes les facilitats, i a més estem dient, anem a topar els lloguers perquè la gent d'aquí pugui viure, però és que la gent d'aquí seguirà sense poder viure, perquè el problema és al final que no hi cabem. Ara parlarem del tema aquest. No, és perquè parlem amb total llibertat, però sí que hi ha el tema aquest per saltar de tema, perquè jo crec que el tema de la demografia és claríssim, i tu ho has explicat molt bé, Albert, és un tema de... Si em deixes fer un petit matís, hi ha un tema cabdal, i jo estic absolutament d'acord en què s'ha de regular, i és evident, i crec que és un discurs que fins i tot està començant a adquirir l'esquerra política, de que s'ha de regular la gent que entra al país. És a dir, això no pot ser un descontrol, no? Ara, dit això, és molt important que els polítics no utilitzin aquesta excusa per no actualitzar les infraestructures. No. És a dir, perquè és l'esquizofrènia d'aquest país, és refugees welcome o everyone welcome, no? Aquí cap tothom, però som del decreixement econòmic i aleshores no volem fer carreteres, no volem fer aeroports i no volem fer habitatge. Clar, el problema de fer venir a la gent és que la gent que diu, jo no vull anar-me'n a la muntanya a viure, jo vull viure al centre de Barcelona. Clar, no hi cabem. I dir, no, doncs anem a construir, així, a lo loco, anem a construir. Clar, no es pot anar construint així. I després hi ha un tema que ja no és de només l'habitatge digne que tu ofereixes a la gent que estàs deixant entrar, que això és una cosa que és bàsic, no? És a dir, si jo et deixo entrar és perquè tindràs on viure, és que si no és una mica absurd, no? Però després a qui interessa aquesta Catalunya dels 8 o dels 10 milions? Perquè els catalans segur que no. Per tant, també deixar entrar tota aquesta gent i després, per donar sortida al problema que tu has creat, amb entrades il·legals, amb estades il·legals, és llavors construir més, i llavors el que estàs fent és que aquest problema de col·lapse que no interessa als catalans l'estàs d'alguna manera institucionalitzant, estàs permetent que se senti, no? I potser la solució, com a mínim des del meu punt de vista, és reduir la població, perquè si no, perquè no interessa als catalans, bàsicament, i és l'únic que a mi m'interessa. No, però és que és subsistència. Exacte. És que, a veure, hi ha els recursos que hi ha. O sigui, el que no pots fer és que vingui tothom. No, perquè, a veure, ja inclús l'últim que arriba diu que no vingui ningú més. Això sempre passa. Sí, o sigui, no és només els que portem tota la vida aquí, sinó l'últim que arriba diu, vale, jo tanco la porta, que no em vingui ningú al darrere, perquè, clar, són recursos que m'està traient a mi. Parlem de la inseguretat jurídica del propietari,
perquè dèiem això, el propietari és vist com dimoni. l'especulador, les xifres després t'indiquen que els micropropietaris són la gran majoria, és que aquests fons voltors tenen una part important del parc immobiliari, però no representen ni de bon tros la majoria dels habitatges, són gent que ha estalviat, que té un patrimoni familiar que ha anat creant. Llavors, s'ha generat tot un relat, que això parteix de la crisi econòmica anterior i dels desnonaments i l'Ada Colau i tot el mal que ha fet aquest discurs, amb dades a la mà. Llavors, ara hi ha aquesta situació de desprotecció jurídica del propietari. Com afecta això a l'hora d'això que dèiem de l'oferta i la demanda? És a dir, si tu tens una propietat... A veure, és que la inseguretat jurídica és... O sigui, som el país amb més inseguretat jurídica de tota la zona euro. O sigui, és al·lucinant, al·lucinant. O sigui, tu tens una propietat, la poses en lloguer i no saps si et pagarà o no, però has de seguir pagant tots els impostos com si fossis milionari. Arriba un punt que dius, em surt a compte, i a més és que amb els topalls fas que si tu sumes tots els impostos que has de pagar, les derrames, la comunitat, tot, i li restes el topall, o sigui, li dius, bueno, va, doncs aquest pis em puc llogar per 1.200. Però és que potser t'està costant 1.500, perquè comences a sumar i dius, i a més, el seguro del continent, després de l'antiocupa, que a més és una assegurança que et cobreix molt poc, o sigui, et cobreix un any, i no el lloguer sencer, que el lloguer sencer et serveix per pagar coses. No et serveix per... O sigui, és que la gent realment no fa números. Si tu agafes un pis, en alguns casos, tu agafes un pis i li dius al llogater, mira, saps què? No et cobraré res. O sigui, et deixo viure gratis. Això sí, totes les despeses les has de pagar tu. O sigui, tot, IRPF, tot, l'IBI, tot. Li costaria més diners. O sigui, el llogater diria, no, calla, saps? O sigui, perquè com em vingui una derrama, perquè s'ha de canviar l'ascensor, perquè s'ha d'ajustar a la nova normativa, és que em surt més car que pagar el lloguer. Llavors, estem generant una espècie de demonització del propietari. Quan... És que, a més, és aquest relat, perdona, per una banda et diuen, és que el propietari cobra molts diners, però per una altra banda t'estan ficant un topall que fan que no puguis cobrar molts diners. I llavors, on és aquest discurs? O sigui, o estic cobrant molts diners, o estic amb el preu topat i no estic cobrant molts diners, i tot això m'està generant un problema. D'aquí ve que la gent digui, mira, saps què? Tanco i em venc la propietat. Es redueix l'oferta, no? Clar, o sigui, en realitat quan diuen és que pugen preus, no pugen preus, perquè els preus no poden pujar perquè estan topats. La cosa és que els econòmics, els pisos que abans podies trobar per 1.000 o 700 euros o 1.000 euros, clar, s'estan retirant, perquè si tu no pots pujar en funció de la inflació, en funció de l'IBI a Barcelona és una bogeria. I cada 2 per 3 te'l pugen. A l'IRPF. Clar, si comences a restar, dius, però si estic mantenint a la persona que està dintre casa meva. I a més se'n van cap al aquest refugi del contracte de temporada, etc. Correcte, a veure, jo trobo que el tema de la seguretat jurídica és un tema cabdal en la problemàtica de tot el que està passant, no? Sempre diem que el problema de l'habitatge és un problema multifactorial, no podem apuntar un únic tema, però el tema de la seguretat jurídica és molt important. I per què dic això? I molt en línia amb el relat que deies, no? A Catalunya, en general, l'empresari és el dimoni, el propietari és el dimoni, qualsevol persona que generi riquesa és el dimoni, no? I així ens va com a societat. No sé en quin moment va passar això, no? Perquè Catalunya era una terra precisament d'emprenedors, de gent que generava riquesa i després trobàvem la manera de que tothom, no? De repartir-la, però primer s'ha de generar la riquesa. Bé, pel tema de la seguretat jurídica, totes aquestes lleis que l'esquerra política intenta fer, des del meu punt de vista, fins i tot encara els hi dono el benefici del dubte de que són ben intencionades, no? I que busquen protegir certs col·lectius vulnerables. El que no s'adonen és que en realitat els acaben perjudicant, no? I ara posaré exemples, però això és molt important perquè a Catalunya li donem més importància en si la política està ben intencionada
en lloc de si la política dona bons resultats, no? I això és una cosa que com a societat hauríem de canviar, però immediatament. És a dir, els polítics els hem de no increpar, però els hem de fer respondre davant de les seves accions si han tingut un bon o un mal efecte. I si han tingut un mal efecte, a part de que els pots fer fora de les eleccions, no passa res, poden canviar les polítiques. Però aquí hi ha molt dogmatisme, no? I quan dius, sobretot l'esquerra política, no? El subgrup dels comuns, diuen, no, és que això ho fem perquè som molt bones persones, perquè ho fem amb molt bona intenció, perquè volem ajudar els vulnerables. Només amb aquestes 3 frases, diguem, màgiques, ja representa que és una bona política. I això no és cert. I vinc a l'exemple, no? Per exemple, el tema de les ocupacions, no? Que generen molta inseguretat jurídica. El tema de les ocupacions, no? Ells diuen, no, dificultem desocupar, desallotjar un pis perquè així protegim els vulnerables que hi resideixen, no? Això és absolutament fals, perquè el que acaba provocant, sempre hem de mirar el xoc que provoca, no? Si tu ets un propietari i tens un pis per llogar, tens el teu pis on vius i has estalviat i has comprat un altre pis per llogar-lo, no? Per complementar el teu sou o la teva pensió, el que sigui. Si tu saps que no podràs desallotjar aquella persona potser durant un any i mig si et deixa de pagar, què faràs a l'hora de llogar el pis? Faràs un càsting. Faràs un càsting, que és el que està passant als pisos de Barcelona, que apareixeran 150 persones i diràs, mira, començaré a triar per ètnia, per classe social, per estudis, i per avals, i per ingressos. Aleshores, tota aquella gent que diuen defensar, no? La gent vulnerable, per ètnia, per estatus social, per ingressos econòmics, és la gent més perjudicada, que no pot accedir a l'habitatge perquè els propietaris, lògicament, des d'un punt de vista de lògica econòmica, diuen, no, jo em miraré amb molt detall i qui voldré a casa meva? El que estic segur que no deixarà de pagar mai. Si, en canvi, la llei et permetés que una persona, quan no paga la seva mensualitat, pot ser desallotjada d'una propietat privada des del moment de la denúncia en 30 dies, la gent no es miraria tant a qui es fica a casa. Perquè si sap que, escolta, si aquella persona, és igual, és una persona que diu que em vol llogar el pis, jo li llogo el pis, i si aquella persona em deixa de pagar, marxarà del pis. El problema és que avui en dia pots tirar un any i mig en treure algú d'una propietat privada. Aleshores, això pot sonar molt malament i a la gent li pot agradar o no agradar, pobrets, els fan fora de casa. Sí, estic d'acord, però el problema és que el propietari el que farà és que directament a tot un subgrup de gent directament no els hi llogarà. Bueno, i a més és que el propietari el converteixes en vulnerable. Clar. O sigui, la persona aquesta té casa gratis i el propietari ha de pagar tot, però tot és tot, perquè deixa de pagar l'IBI. Llavors, què passa? Saps? I llavors dius, llavors el vulnerable qui és? El propietari o el que està llogant? Recordem que fins i tot et pot arribar a venir Hisenda. Que sí. I tot i que no estàs cobrant, diguem, aquest lloguer, et pots reclamar els impostos teòrics que hauries d'estar cobrant. És a dir, aquesta és la perversió del sistema. Esclar, això ja ha canviat. O sigui, antigament tu podies dir, podies declarar-ho com a pis buit, que ja tens un increment. Aquí ja t'estan cobrant per un pis buit que no ho està. Però clar, et sortia mínimament més econòmic que declarar que tens uns ingressos que no estàs tenint i que no tindràs. I a més, és un incentiu aquesta arribada de gent que dèiem abans, no? Perquè si jo veig que a Itàlia doncs les ocupacions estan es canvia la llei, es criminalitza i per tant això és atentar contra la propietat privada, és un delicte i potencialment pots anar a la presó i en canvi aquí com que es protegeix, clar, llavors dius, és el lloc més fàcil per entrar de manera il·legal. Però és que el que no entenc és com és que la vivenda no és una propietat privada. O sigui, a mi m'entren al cotxe i se l'emporten a donar un tomb, i a sobre em fan pagar la benzina, i jo puc trucar als Mossos i dir, escolti, que aquest senyor m'ha agafat el cotxe, i el Mosso el traurà del cotxe i em tornarà el cotxe sense, amb 4 papers. Jo per què vaig a un notari a formalitzar una compra-venta si després arriba el mosso i jo li dic, escolta, que hi ha una persona que m'ha robat casa meva, o sigui, jo no puc entrar. I em diu, no, és que s'ha comprat una pizza, o no, és que té un llit. I dic, bueno, ja, però és meu. O sigui, per què el cotxe sí que el puc recuperar i casa meva no? Per què tu, necessitats imperials són menjar? Jo necessito menjar qualsevol persona si no es mor. Una vivenda, pots anar trampejant, però sense menjar no. Perquè no és legal entrar a supermercats i emportar-te el menjar. Dir, és que sóc vulnerable. I començo a carregar el carrito i mira, me'n vaig a casa amb un munt de menjar perquè sóc vulnerable. Per què? Perquè tinc un nen. I després hi ha un tema cabdal, i és que l'administració pública ha d'entendre que no pot traspassar els seus problemes al sector privat. Per què? No perquè no pugui, sinó perquè el sector privat té una manera de funcionar que si tu el desincentives econòmicament a fer una cosa, la deixarà de fer. I això és, per exemple, per entrar en el tema també d'inestabilitat jurídica, amb el tema del 30% de reserves d'HPO, no? Un altre cop, estem davant d'una política
super ben intencionada, Sí, no? molt maca. Farem que els promotors i els constructors hagin de reservar un 30% d'habitatge social, públic, perfecte, no? És una política super ben intencionada. Aquí no estaria d'acord, no? Però què s'han trobat? Que en Que 7 ningú. anys des que es va aplicar la mesura només s'han construït Bueno, és que parles amb 31 constructors. pisos Clar, d'habitatge. És que, clar, parles amb constructors i dius, és que no només és que jo he de reservar el 30% i l'he de donar, i clar, jo aquest 30% l'he de cobrar, perquè jo he de pagar arquitectes, he de pagar paletes, he de pagar material, he de pagar el terreny, la parcel·la l'he de comprar, he de pagar impostos, o sigui, i llavors aquest 30% l'he de repercutir en les altres vivendes. Què fa? Que pugi el preu de les altres. Vale? Correcte. Què passa? Que aquest 30%, clar, tu no saps a qui et posarà dintre. I si tu estàs fent una promoció de l'standing, saps? I et posen a gent que malauradament no són gent de la mala vida, vale? Clar, què passa que amb aquella promoció? Que no la vens, te la menges. Vale? O sigui, no només és que jo he d'intentar repercutir aquest 30% perquè jo he de pagar, perquè la gent, el paleta vol menjar, l'arquitecte vol menjar, l'aparellador vol menjar, Hisenda vol menjar, tothom vol menjar. Vale? Però clar, el problema és el constructor, el promotor, vale? Que li estàs dient, tu has de regalar el 30%, perquè has de ser bona persona. Dius, bueno, i tu per què no em baixes els impostos si ets tu la bona persona? Per què he de ser jo la bona persona? El que sembla mentida és que una política que impacta, una llei com aquesta, que impacta d'una manera tan radical en un mercat que és tan crucial com l'habitatge i que s'aprovi sense haver fet un estudi previ o sense haver Benvingut a Catalunya. no? Sí, vist això. a altres països si ha funcionat o no. Bueno, és és que l'última- no entendre que la... L'última, la d'altre dia. El Que què? estan donant avals, o sigui, Sí. estan dient, no, jo et pagaré. O sigui, l'última Pels lloguers, no? bajanada que els... Així, saps, els que tenen la casa ocupada, vale, deixaran que visquin gratis. Perquè jo, govern, els hi pagaré el lloguer. Que dius, bueno, perdona, tu, govern, no pagaràs res. Jo no veig a la senyora Montero traient-se diners de la butxaca, o sigui, ho pagarem tots. Vale? No només ella. I és que, a més, clar, només et pagaran des de l'1 de gener del 2025. Tot el que tinguis que no hagis cobrat des de fa 4 anys, això no ho cobres. I, a més, és que has de signar un contracte conforme li pots deixar viure ja tranquil·lament a l'ocupa el que li doni la gana. Aquesta és una altra cosa que crec que s'ha de posar sobre la taula, que és l'ús, no, dels recursos públics, perquè fins i tot hi ha casos que, en el meu punt de vista, quasi que podrien estar investigats per malversació. Un cas molt clar, jo crec que aquí a la ciutat de Barcelona va ser el de la Casa Úrsula. Sí, bueno. És a dir, estem parlant de... Bueno, i això també és molt interessant, no?, del sindicat de llogateres. En lloc d'anar a buscar un edifici amb gent marginal, realment, per exemple, a la Mina, on segur que hi ha molts casos de desnonaments, no, han d'anar a buscar un edifici en el cor de l'Eixample, que saben que tindrà molt més soroll mediàtic, etc. no? Però que l'alcalde de Barcelona, a cop de talonaris, deixés, no sé si crec que vora de 9 milions d'euros en adquirir la Casa Úrsula perquè la gent d'allà pogués seguir vivint, és a dir, és un punt de malversació dels diners públics. Per què? Perquè és una mesura que no és realista replicar-la. És a dir, l'alcalde Collboni no pot estar comprant edificis sencers a l'Eixample perquè no té capacitat econòmica de fer-ho. No? I aleshores es fa per rescatar un col·lectiu de gent teòricament vulnerable. El senyor que sortia sobretot a la televisió era funcionari públic, per tant, crec que vulnerable no deu ser. Si és vulnerable, que m'expliquin per què els funcionaris públics són vulnerables, que vivia en un pis relativament còmode per un lloguer bastant anecdòtic. No? Aleshores, considerar que aquesta persona és vulnerable, el cas mediàtic que et munta el sindicat de llogateres perquè l'Ajuntament s'acabi deixant 9 milions de tots els barcelonins en comprar un edifici. És a dir, jo també el vull, aquest pis. Jo també vull viure en un pis a l'Eixample amb una terrassa de 70 metres quadrats, no? I tanmateix, no, jo he de pagar el meu lloguer com puc i com tothom, no? Bueno, és la dictadura del 5%. Hi ha un 5% que es mou molt, molt. Llavors et munten allà uns saraus al mig del carrer perquè saben moure, però al final és el 5%, però són molt visibles. I a més, hi ha la cosa ja més recombolesca, que ja és com de la persona més desgraciada del món, no? Que és que aquell que paga un lloguer l'ocupa. Okay, això ja, a mi, quan jo he escoltat que hi ha aquests casos, no, de que no, jo estic pagant un lloguer, però a qui li pago el lloguer és un ocupa. No? A mi m'explota el cap. No dubtis que en aquest país la majoria de gent, quan li ocupen un pis, ha d'acabar recorrint a pagar-li uns diners
en negre, en efectiu, perquè la persona desocupi el pis. Això no ho obviem i això passa, i passa moltíssim, perquè si vas per la via judicial trigaràs més d'un any i mig. O més. Atenció, les ocupacions, tret de casos anecdòtics on realment hi ha una vulnerabilitat, la majoria són màfies. S'ha muntat màfia al voltant d'aquest negoci de l'ocupació. Sí, i a més, vaig estar veient les dades i és una cosa catalana, és a dir, el 47% dels judicis per ocupacions són a Catalunya. Teníem un partit polític, que no diré el nom, però que es dedicava a repartir pamflets d'explicar com ocupar un pis, no? I quina era l'estratègia per ocupar un pis. És a dir, bé, doncs així estem. Exacte. I amb aquest tema que dèiem del 30%, podria ser que en lloc de dir tu has de reservar 30% d'habitatge públic quan fas una construcció per evitar aquests problemes que tu comentaves, no, Cristina? Dius, no, doncs en lloc d'haver de reservar això, potser has de reservar una part, o potser aquests diners els dones amb un fons públic perquè faci aquest habitatge públic, que aquesta és l'altra cosa, no? Durant dècades, si comparem l'habitatge públic a Barcelona, em sembla que està un 2 i escaig %, quan la mitjana europea és de 9%. No? Per tant, fins i tot abans que arribés tota aquesta immigració que ens ha col·lapsat el parc d'habitatge, és que portàvem dècades en què els ajuntaments socialistes i dels comuns de Barcelona, que han estat la gran majoria, també hi ha hagut Convergència i Unió, però la gran majoria han estat socialistes i comuns, no han fet la seva feina, que era construir aquest habitatge, com a mínim, no cal estar al 9, però estar al 5%. No? Llavors, no sé si, primer, deixar clar això, aquesta crítica, no? Tu no pots després dir la culpa és del capitalisme i tal, quan tu no has fet la teva part que et pertocava, i després això, no? Idees per canviar aquesta política que s'ha vist que no funciona. A veure, s'ha de partir de la base de que el tema de l'habitatge públic s'utilitza molt com a esquer o com a solució a tots els problemes. I l'habitatge públic no serà la solució a tots els problemes. És a dir, tu has d'incentivar habitatge lliure i habitatge públic. Dit això, una altra comparativa que trobo que és totalment, diguem, malintencionada, no? Comparar Viena amb Barcelona no té cap mena de sentit. És a dir, Viena porta una política d'habitatge estable, amb seguretat jurídica des de fa 100 anys, quan va ser una ciutat arrasada durant la Primera Guerra Mundial, i a partir d'allà, amb molt sòl públic, van aconseguir fer molt habitatge públic. Jo crec que és molt important que els polítics a Catalunya deixin d'enganyar la gent. Això és el primer que hem de fer, no? O sigui, més enllà de polítiques que funcionin, hem de deixar d'enganyar la gent. Se li ha de parlar a la gent com a adulta. La primera cosa que se li ha de dir als ciutadans és que la ciutat de Barcelona no té gaire sòl disponible, i menys públic. I, per tant, fer veure que Barcelona algun dia tindrà un 10% d'habitatge públic és absolutament mentida. És absolutament mentida. Per què? Perquè no hi ha recursos públics per poder comprar aquest habitatge. És a dir, el que et dèiem abans, no? La Casa Ursola, això es pot fer un cop per populisme pur i per quedar bé davant dels teus electors, però no es pot repetir. És a dir, el govern mai tindrà la capacitat d'incidir en els preus de l'habitatge a certs barris de Barcelona. Per què dic això? Perquè al ciutadà se li ha de dir la veritat. És a dir, per exemple, l'Eixample de Barcelona, no? Un barri on moltíssima gent li agradaria viure. L'Eixample de Barcelona serà un barri car, ens agradi o no ens agradi. I això és una cosa que els polítics haurien de començar a dir, per deixar d'enganyar la gent. Serà un barri car. Per què? Perquè hi ha molt més demanda que oferta. Vale? I l'Eixample mesura el que mesura. Aleshores, igual que passa a moltes altres ciutats, el CCM a París, a Chelsea a Londres, a la Paris Site a Nova York, és a dir, pots agafar totes les ciutats, diguem, cosmopolites del món i tens això. Aleshores, primer de tot s'ha de deixar enganyar la gent i treure aquests discursos de gent que diu, no, mira, és que els meus avis han viscut tota la vida a l'Eixample i els meus pares també, i per tant jo tinc dret a viure a l'Eixample. Sí, el dret Miri, el té. Perdó, però des del meu punt de vista això és quasi un dret feudal, no? Sí. Crec que això ho havíem deixat enrere, és a dir, per què una persona que a Girona li ha anat bé la vida i es vol mudar a Barcelona i comprar-se un pis a l'Eixample té menys dret que algú que vivia a l'Eixample? És català igual, és a dir, no, per això, que tothom té dret a viure, però això no vol dir que tinguis, que el consistori, el govern, tingui l'obligació de facilitar-li un pis. Evidentment que no. I menys a un barri concret. És que confonem el dret amb les obligacions. O sigui, jo tinc el dret de moltes coses, però no tinc l'obligació. O sigui, ningú té l'obligació de facilitar-me aquest dret. Vale? I és el que s'estan confonent, o sigui, perquè és que si no, clar, comprarem cases Ursoles per tot arreu, vale? I clar, arribarà un punt que dius, bueno, doncs jo vull que l'Eixample, vale, tingui el mateix cost viure a l'Eixample que a la mina, vale? Perquè igualarem preus. Vale, llavors, clar, dirà, bueno, i qui anirà a la mina? Ningú. Ens matarem per anar a viure amb un palauet al centre de Barcelona. Sí, perquè abans deien que romantitzava molt això de l'habitatge públic. No oblidem que hi ha ciutats europees amb molt habitatge públic amb llistes d'espera de més d'una dècada. Bueno, sí, de 15 a 40 anys. O sigui, és una bajanada, És a dir, per això dic que parlant en positiu,
per començar a parlar de mesures, no? A Catalunya teníem una gran tradició de la col·laboració público-privada. És una cosa que sempre ha funcionat molt bé aquest país i que per algun motiu en els darrers 10 anys hem abandonat, no? I la realitat és que una altra mesura que jo crec que seria interessant per mobilitzar habitatge públic, però també lliure, seria les col·laboracions público-privades amb el sòl públic i la construcció privada. Per exemple, els ajuntaments, ara no parlem de Barcelona, sortim de Barcelona, no? Tenen sòl disponible. O sigui, això és una altra de les grans fal·làcies que també hem de desmuntar. A Barcelona no pot créixer. Bueno, Barcelona no pot créixer, hi ha zones de Barcelona que poden créixer, la Marina del Prat Vermell, la Sagrera, la zona Diagonal Nord, però la realitat és que a l'àrea metropolitana hi ha molt sòl disponible. Molt d'aquest sòl és públic. Doncs, escolta, pot haver una col·laboració público-privada on els consistoris posen de sòl públic sobre la taula, que normalment és el cost més car d'una construcció d'habitatge, per tant, posen a disposició el sòl públic per tal que un privat construeixi habitatge i arribin a una ententa perquè aquest sigui de lloguer assequible, per exemple, no? Com una mesura que sí que funcionaria bé. Per exemple. Després parlàvem abans del topall de lloguers. Això és important també perquè com que han sortit titulars dient gràcies al topall de lloguers ha baixat un 5-6% el preu. No? Crec que és important que això, tot i que ja ho hem comentat, és important que ho deixem clar. No? És a dir, veníem d'una pujada acumulada de gairebé el 60% en els preus i ara de sobte això es congela en aquest 5% que baixa, però quina és la realitat, no? Mira, si tirem enrere, o sigui, quan diuen no, l'oferta a la demanda, la llei de l'oferta a la demanda, això no és veritat, perquè si no només fa pujar els preus. Jo només diré, el 2008, quan va haver-hi la crisi, els llogaters trucaven al propietari i li deien o em baixes el lloguer a mig contracte, o em baixes el lloguer o me'n vaig. Perquè hi havia molta oferta, molta. Vale? I els propietaris baixaven preus, però baixaven fins i tot a la meitat. I aquell nou lloguer es quedava allà, a la meitat del preu que s'havia llogat al principi. O sigui, no és que sempre puja, no és veritat. O sigui, la gent se n'oblida que el 2008 trucaven tots els llogaters, tots trucaven, i deien o em baixes el lloguer o me'n vaig. I si saps que si se t'anava el llogater, busca un altre. I això que dius em sembla interessantíssim perquè també porta al centre del debat aquesta obsessió últimament de la política de dir que l'habitatge no hauria de respondre a les lògiques del mercat. No? Això que ens agrada molt dir a Catalunya. Això no hauria de ser un actiu especulatiu, no hauria de respondre a les lògiques del mercat. És un dret fonamental. Miri, perdona, mentida, d'acord? Perquè l'habitatge és un mercat com és qualsevol altre. Hi ha un mercat també del treball, també és un mercat del treball. Si hi ha molts treballadors disponibles, els sous seran més baixos. Si hi ha menys treballadors, els sous seran més alts. Tot és un mercat, ens agradi o no, és que és com anar en contra de la força de la gravetat. Però bueno, a ells els agrada dir que no ho és. Aleshores, aquest punt és molt interessant perquè, precisament, quin hauria de ser l'objectiu? És a dir, quin és l'objectiu? Perquè tots aquests debats que tenim estan molt bé, però hem de decidir quin és l'objectiu, o la política almenys hauria de decidir quin és l'objectiu d'aquestes polítiques. Bé, jo trobo que l'objectiu hauria de ser que la gent jove es pugui emancipar més aviat. Ara la mitjana per emancipar-se són 30 anys. Per tant, l'objectiu hauria de ser, 1, reduir l'edat d'emancipació, i que el que es diu la taxa d'esforç, que és el percentatge que un ciutadà dels seus ingressos destina a lloguer, baixés. Aquest hauria de ser l'objectiu manifest. I a partir d'aquí podem parlar de quines polítiques poden funcionar per assolir aquests objectius. I sobretot, molt important, si fem unes polítiques i no estan funcionant, canviem-les. No siguem dogmàtics, perquè els comuns ara estan dient que lo de l'HPO, com no està funcionant, amb un 30% el pujaran al 50%, perquè així hi haurà més pisos. Segur. Estem en aquest punt, de dogmatisme. Aleshores, ja no és un tema de ser d'esquerres, de dretes, de votar els comuns, o votar... És igual, és un tema de què està funcionant. I el ciutadà, jo crec que cada vegada, a mesura que van passant els mesos i els anys, se n'adona que l'estan enganyant, l'estan estafant. Que la gent, perquè això, no ens oblidem, és principalment un problema. El problema de l'habitatge és principalment un problema de gent jove. Això no ho oblidem. És a dir, és un problema que afecta a moltes capes de la societat, però principalment és un problema de gent jove. I gent jove ja parlo de menors de 40 anys. Sí. I això és un tema que hem tractat molt en aquest canal, no? Que és el problema de la taxa de fertilitat o de la baixada demogràfica dels catalans. I hi ha una part importantíssima, que és la columna vertebral de la classe mitjana, que és tenir una propietat. No? I on si tu ets jove, estàs en parella o no, però no pots comprar el teu primer pis, doncs evidentment això provoca que, comparat amb Europa, tinguem aquesta taxa d'emancipació tan elevada i això retarda també decisions vitals. Correcte, tenir família i tal. No? Per tant, aquí
I llavors el que sembla és que l'Estat és el primer que està especulant. És a dir, els especuladors. Però qui està especulant si tu ets un jove, necessites no sé quants anys d'estalvi per poder pagar l'entrada d'un pis i a sobre tu em cobres a l'ITP i em cobres a l'IVA i l'ajuda, no? És a dir, aquí hi ha tota una pressió fiscal que té un impacte concretament, i a més concretament amb les classes mitjanes catalanes, no? Sí, això de l'ITP, l'IVA, l'IRPF, jo crec que estan utilitzant tot l'abecedari i van fent combinacions de lletres per anar creant nous impostos. Perquè arriba un moment que dius, clar, jo soc al govern i dic, necessito cobrar més diners. Clar, no pots dir, mira, saps què? Ens quedarem només amb un impost que serà, jo què sé, l'IVA. Vale? Clar, l'haurien de posar al 70%. Vale? Clar, llavors la gent diria, 70%, això és una bogeria. Vale, doncs no et preocupis. Crearem 5 diferents, vale? I el posarem a 15% cadascun. I així és com juguen. O sigui, és que van creant impostos sobre impostos sobre impostos. I a més, clar, diuen, no, és que així ajudarem a la gent. No és veritat. Si tu, per exemple, estàs donant per una persona que necessita lloguer, dius, bueno, doncs jo et dono 300 euros per facilitar-te un lloguer. Però, clar, l'Estat ha de cobrar 500, ha de recaptar 500. Per què? Perquè aquests 500 passen per la mà de la persona que el recull, per la mà que la persona que el gestiona, per la mà que la persona que el reparteix. Clar, aquí ja s'han deixat 300. Clar, llavors el que li arriba l'ajuda... I a més, qui té accés a aquesta ajuda? Bueno, clar, evidentment, no, els seus vulnerables. Perquè, clar, al final dius, qui és vulnerable? O sigui, al final és, bueno, els menors d'edat, però, bueno, no tots. Qui té un fill? Bueno, però no tots. O sigui, és com... jo, lo del vulnerable, a mi m'agradaria que em diguessin exactament què és una persona vulnerable. I després que les ajudes haurien de... Jo sempre ho penso, i això va pel tema de l'habitatge, però va pel tema de l'accés a la sanitat pública, no? O sigui, les ajudes, perquè fossin universals, o l'accés a aquest dret universal, per exemple, de l'habitatge o de la sanitat, hauria d'anar lligat a l'esforç que tu has fet. O sigui, el temps que tu portes vivint aquí, a l'esforç que tu has fet de cotització, no? És a dir, de la mateixa manera que una persona avui arriba a Catalunya i quan porta una setmana cotitzada ja té dret a la sanitat universal i gratuïta, i en canvi una persona que porta dècades cotitzant és el seu país i té llistes d'espera, es mor allà, no? És a dir, està patint el col·lapse i aquesta decadència, no? Llavors jo penso que això s'hauria de limitar. És a dir, tu tens dret, en cas d'urgències, no? Per seguir amb aquest exemple de la sanitat, no? Sí, perquè és un tema de seguretat, de sanitat pública i tal, però segons quines coses les vas desbloquejant a mesura que tu has contribuït en aquesta societat. I el mateix pel tema de l'habitatge, és a dir, doncs tu has d'haver estat 10-15 anys empadronat, tu has d'haver cotitzat, i llavors t'ajudarem, perquè tu has ajudat a la societat. La majoria de polítiques migratòries de molts països és si tu no pots mantenir el nivell de vida d'aquest país, no pots entrar. Sí, sí. És així. Aquí és al revés. Aquí et facilitem que entris, t'ho donem tot, no? I a més, després queden fora el nano jove que és de l'Ebre, no? o que és del Penedès i que vol estudiar a Barcelona i que no troba un lloguer assequible o que no es pot comprar d'això. Clar, els de fora tenen l'avantatge de que demostra que no té diners. Clar, és molt complicat. O sigui, com pots saber si aquella persona en el seu país és milionari? No ho pots saber. Llavors, clar, arriben aquí amb la maleta. I clar, no, és que només tinc una maleta. Sí, aquí... Però què tens al teu país? Això no ho podem saber. Parlàvem del tema impositiu, no? Jo crec que és molt interessant i és molt rellevant. I aquí jo sí que abogo per una política i la demano des d'aquí tots els polítics perquè porto molt temps demanant-la, no? Però crec que és una vergonya parlar de crisi habitacional, no? I està cobrant un 10% d'ITP a la gent jove o qualsevol persona jove o no jove que estigui comprant el seu habitatge principal. És a dir, pagar impostos per comprar una cosa, d'acord, després podem parlar més en profunditat de fiscalitat, però si és no hem quedat que és un dret fonamental tenir un sostre, doncs per què he de pagar un 10% sobre el valor del pis?
Aleshores, aquest tema és essencial. Crec que és essencial que a nivell polític deroguin l'ITP per la compra del primer habitatge. És essencial, perquè és una part importantíssima de l'habitatge que, per cert, encara fa que els pisos vagin pujant de preu, perquè si una persona quan compra un pis, a part de que redueix molt la mobilitat, mirem-ho així, si una persona compra un pis i paga un 10% sobre aquell pis, vol dir que, com si fessis qualsevol inversió a la teva vida, estàs començant un 10% a sota. Això vol dir que si tu... Perquè la gent sempre parla d'especular, però la gent té necessitats vitals. Per exemple, tu tens 25, 28, 30 anys i et vols comprar un pis, no? I clar, el pis que necessites en aquell moment potser no és el mateix pis que necessites quan tinguis 40 anys i tinguis mai nada, per exemple, no? Aleshores, si tu hi compres un pis i pagues un 10%, en el moment en què tu vulguis vendre aquest pis per comprar-ne un altre perquè necessites un pis més gran, mínim li pujaràs el preu un 10%, perquè si no estàs perdent diners. I això incentiva que els pisos baixin. De la mateixa manera, el downsizing. O sigui, una persona amb 60-65 anys, que arriba un moment que es troba amb la seva parella, que els seus fills han marxat de casa, potser no necessita un habitatge tan gran. I vol vendre l'habitatge per comprar un pis més petit. Cataclac, 10% un altre cop d'ITP. És absolutament il·lògic. És absolutament il·lògic que fa que els preus dels pisos vagin pujant automàticament per aquest fet. No? I el que deies, no? també de que fos independent de l'edat, perquè si estem dient que cada vegada costa més estalviar per l'entrada d'un pis, si tu també copes segons quines ajudes als 35, dius, doncs potser la persona hauria de ser el primer habitatge. Sí, correcte, el primer habitatge. I parlem d'aquest tema un altre cop perquè bueno, per posar sobre clar, no, el tema de les estafes polítiques. No? La consellera d'Economia, Alicia Romero, no, va canviar, crec que va ser l'estiu passat, que van canviar la llei, no? I van dir, no, ara posem aquesta reducció perquè et diuen, no, si ets jove, tens una reducció del 5%, en lloc de pagar un 10% d'ITP, pagues un 5%, no? I a més, som tan bons que el pujarem de 32 a 35 anys, no? I després la lletra petita posa que has de cobrar menys de, no sé si són 35.000 euros o alguna cosa així, no? I aleshores, jo em pregunto, a Barcelona exactament, algú que cobra 35.000 euros em pot explicar com es podrà comprar mai un habitatge? Per tant, exactament per qui està feta aquesta llei? No? Tornem a aquest tema d'enganyar la gent, no? Deixem d'enganyar a la gent. És que si mirem la lletra petita de tot el que surt, és que, per exemple, hi ha les ajudes aquestes que van sortir amb el decret 11/2020, van sortir, bueno, però donarem ajudes a la gent que no pot expulsar el seu inquilí ocupa, li pagarem, li donarem ajudes. Saps quanta gent ha aconseguit accedir a aquestes ajudes? 2.000 persones. En tots els anys, 2.000 persones. Clar, per què? Perquè és que és molt complicat burocràticament i, a més, és que queda exempt quasi tothom. O sigui, comencen a demanar unes històries que dius, però què està fet pel teu fill, pel teu germà, pel teu amic, perquè és que no accedeixes, és impossible. Amb uns codis fiscals totalment incomprensibles que necessites ajuda tot el dia de gestors perquè com a ciutadà no pots fer res sol, no? Per cert, lo de l'ITP, van fer això de pujar-ho al 35 anys, però el que no van dir és que per darrere no només no van fer això, sinó que van pujar l'ITP. Ara l'ITP, que sapigueu, a Catalunya ja no és del 10%, va en funció del valor del pis que compres. Per tant, si el pis val més de 600.000 euros, que per cert a Barcelona un pis de més de 500.000 euros no és una mansió, ja és de l'11%. I després del 12, i després del 13. És a dir, som de llarg la regió europea o dels països occidentals que paga més impostos per adquirir un habitatge habitual. És una vergonya. Increïble. Per tant, ara m'has fet pensar amb el tema dels inquiocupes una altra vegada, com això també s'atura els jutjats, no? Perquè si tu tens 20.000 casos d'ocupacions, i després aquests pisos buits, en fi, que tot això també es traspua, es traspassa a altres problemes socials, no? Alguna cosa més sobre el tema d'això, d'impositiu. Això que comentàvem del tema del patrimoni, en Rufián dient... Ens vols explicar això? Sí, aquesta és bona. El Gabriel Rufián, d'Esquerra Republicana, últimament ha decidit passejar-se pels platós de televisions espanyoles a dir la seva frase, ho diu també des del Congrés, diu: los ricos y los multimillonarios que inviertan en bolsa, en oro, en criptomonedas, però que dejen de especular con la vivienda. No? Li encanta dir això, va a La Resistència, a tots aquests programes, i diu això. No? Bé, el senyor Rufián, crec que cabria recordar-li que el seu partit, que és tan partidari l'impost de patrimoni té unes facultats concretes que emputxen el gran capital a invertir en immobiliària, no? I ho explico molt resumidament a veure si s'entén. Però bàsicament, algú que té un patrimoni important i que ha de pagar impost de patrimoni, per cert, un impost ineficient i que altera totalment els comportaments econòmics, que no serveix absolutament de res i que recapta poquíssim, quan tu tens un cert patrimoni, Hisenda el que et demana és que
tindràs una exempció en aquest patrimoni si tens una empresa familiar, no? L'empresa familiar et diu que estarà bonificada al 95%. I si una empresa familiar, tu necessites que l'empresa tingui activitat afecta. Afecta vol dir activitat econòmica, que no sigui un mer holding d'actius, ¿vale? Bé, doncs, la immobiliària és una activitat afecta, si tu l'argumentes bé, si tens 5 pisos, 10 pisos i els tens ficats dins d'una empresa i tens un empleat que treballa dins d'aquesta empresa llogant els pisos, això es considera una activitat afecta i, per tant, no entra a patrimoni. Què passa? Que si ara, per exemple, agafem un emprenedor català que li ha anat molt bé la vida, que ha muntat un negoci meravellós i que, escolta, que ha guanyat molts diners, fantàstic, ven la seva empresa per 5 milions d'euros o 10 milions d'euros. Aquesta persona té 3 anys per agafar aquests diners i almenys el 51% invertir-los en immobiliària, per no pagar impost de patrimoni, per tenir una activitat afecta. Això no es parla. Aleshores, quan el senyor Rufián diu no, que no especulin amb l'habitatge, bé, doncs que deroguin d'una vegada l'impost de patrimoni i ja veurà com així no obliguen a moltíssims patrimonis a comprar habitatge que, escolta, sí, acaba tenint una incidència, acaben pujant els preus dels pisos i aquí acaba perjudicant a qui encara no és propietari. És que és així de clar. Clar, és que el màxim especulador són ells. Sí, sí. És que sí, o sigui, demonitzen a la persona quan al final qui s'està fent d'or amb tot el tema immobiliari és l'Estat, els diferents governs. I mercadejant amb els ànims de la gent, perquè insisteixo, hi ha una cosa que és molt important, que jo vull que quedi clar en aquesta trobada que hem fet, no? El problema de l'habitatge és real. És molt greu. És a dir, aquí podem estar parlant de moltes coses que es fan malament, espero que després parlem també de propostes, no? Però és molt greu. Afecta moltíssima gent, sobretot a gent jove, i és molt greu. La gent no pot emancipar-se, com apuntaves abans. No poden començar els seus projectes vitals. La gent no pot tenir fills perquè de moment no té propietats. A Barcelona, l'última recompte que ha fet Arrels són 2.000 persones visquent al carrer. 2.000 persones. A Barcelona. O sigui, és una animalada. És una animalada. I amb això lligo amb el fet que surten aquest 5% de gent que fa molt soroll. És que hi ha 75.000 pisos a Barcelona buits. No és veritat. No és veritat. Saps com es calcula, saps com es sap si un pis està buit o com es calcula un pis buit? Amb el consum de la llum. Amb el consum de la llum. Tu saps quants pisos ocupats o inquiocupats tenen la llum punxada? Tots. Saps quants pisos ocupats o inquiocupats hi ha a Barcelona? Pues al voltant d'uns... Mira, l'altre dia vaig estar mirant a Idealista, es venen uns 400 i pico, es venen, o sigui, hi ha molta gent que el té ocupat i no l'està venent. O sigui, 400 i pico només a la ciutat de Barcelona, que s'estan venent. A partir d'aquí em sembla que van fer com un recompte d'uns 7.000 pisos entre ocupats i inquiocupats. Clar, aquests pisos comptes com a buits i no ho són. Després, clar, surt a l'illa i diu, he comprat 10.000, eren 10.000, no? Ara no me'n recordo. 10.000 pisos a la Sareb per posar-los en lloguer. Bueno, ara no ho sé, tens raó, potser eren 10.000. Eren 10.000, em sembla, He comprat 10.000 pisos a la Sareb per posar-los en lloguer social i tal. Clar, els pisos de la Sareb estaven ocupats. Només els hi resta 100. O sigui, compra 10.000, o sigui, hem comprat... No, ell no compra. Ell no compra, correcte. Ell no compra. Ell no compra. O sigui, ens han fet comprar 10.000 pisos a la Sareb, dels quals només 100 surten al mercat. O sigui, el mercat controlat, o sigui, el mercat de lloguer social. La resta no. O sigui, dius, és que hi ha aquí un... Saps, thrillerisme? Sí. Bueno, això la nostra estimadíssima alcaldessa Colau s'hi va trobar, és a dir, ella va arribar al consistori dient que el 10% dels pisos de Barcelona estan buits perquè els especuladors... A mi, per cert, m'agradaria que m'expliquin quin especulador li agrada comprar un pis per tenir-lo buit, perquè és una cosa que és absolutament ridícula, o sigui, ningú tindria un pis buit per voler, o sigui, és que és una cosa ridícula, però bueno, ella va arribar dient que hi havia un 10%, per cert, perquè les estadístiques no les actualitza l'INE des de fa una dècada, i aleshores va encarregar un informe directament del consistori que fes un estudi rigorós dels pisos buits i es va trobar que només el 1,2% eren realment pisos buits. No oblidem que també hi ha pisos que estan buits perquè s'estan reformant o perquè s'estan venent o perquè l'inquilí s'acaba de morir i s'està transmetent l'herència. És a dir, és ridícul parlar de pisos buits. I per cert, la gent que li encanta parlar de pisos buits, a Twitter hi ha molta gent que parla dels pisos buits, fan aquella trampa de dir no, és que hi ha molts pisos buits en total, no? I dir, vale, sí, on són aquests pisos buits? Perquè a Barcelona no. Potser estan perduts, amb tots els meus respectes, perquè també és un altre tema que podem comentar, que el problema d'habitatge és sobretot de les grans ciutats i les metropolitanes. S'està despoblant molta part del territori. Critiquem molts cops a Espanya pel centralisme, però Catalunya és una Barcelunya, no? O sigui, també hi ha una tendència molt forta a centralitzar-ho tot a Barcelona i hauríem de descentralitzar el país, però els pisos buits estan on la gent no vol viure, malauradament. Malauradament. Deixeu-me que
perquè després sí que saltarem potser alguna proposta que puguem aportar, no? Perquè crec que és interessant i a més és una part de l'objectiu d'aquest programa. Però hi ha un altre meló que són, diguéssim, té dues vessants, no? Una és el turisme i l'altra són els expats, no? Ho dic perquè hi ha una part del discurs que també es fa, no?, en aquest debat, que és, no, però és que, escolti'm, el 15% dels habitatges que es compren a Catalunya són d'estrangers que ho fan per inversió, no? I llavors, aquest és un dels arguments que es fan per dir no criminalitzeu la immigració, perquè en realitat el problema ve per una altra banda, no? Aquest és un dels temes que estaria bé que debatéssim. I després l'altre, que és el tema aquest del turisme, no? S'ha volgut criminalitzar el turisme, que evidentment el turisme té unes externalitats negatives i que impacta i que no ens interessa i que, en fi, que hauria d'estar regulat i reduir-se, i això està clar, però voler culpar l'Airbnb de ser un dels grans problemes que fan que els habitatges no estiguin a lloguer, sinó que estan amb el turisme, doncs també és agafar una petita part del problema i convertir-la en el gran culpable, i curiosament que això beneficiï els hotels. No? I al final penses, aquí hi ha una conxorxa entre els constructors, entre el govern, entre els hotels, i al final a l'Airbnb també hi havia gent que ho utilitzava per complementar l'Airbnb ben fet. Per cert, qui és propietari de molts hotels a Catalunya? Aragonès, no? L'expresident Aragonès, sí, exacte. Doncs això, com veieu vosaltres aquests dos temes? Primer el tema d'aquests inversors estrangers i com impacta això. I si es podria fer alguna cosa també per protegir, no? El que dèiem abans, tu tens més incentius si portes aquí uns anys empadronat, si tens un arrelament, perquè no sigui tan fàcil potser invertir. No, bueno. Sí? A veure, aquest tema és interessant, Torno a lo de sempre. Als polítics els hi serveix com a excusa perfecta, no? No hi ha res millor que un poc expiatori de dir la culpa de tot és dels expats i del turisme i de no sé què. Compte, té un impacte, té una incidència sobre els preus. Dir que no és veritat seria mentir. Evidentment que té una incidència sobre els preus, però hem dit abans, el problema de l'habitatge és multifactorial i no és ni de bon tros el principal problema de la incidència en els preus. Hi ha estudis al respecte. En els darrers 10 anys, la compra de pisos per part d'estrangers ha estat només del 6,2%. Bé, no sé, és a dir, cadascú que analitzi si un 6,2%, que té un impacte, evidentment, d'un 6,2%, però no explica la pujada de pràcticament el 100% del preus dels lloguers en els últims 15-20 anys, no? I després, el tema del turisme. Tornant a dels estrangers. Aquí també és molt interessant, no? Perquè també, clar, ells no desagreguen les xifres en el que uns consideren que són expats i els que són immigrants, no? Perquè és com l'immigrant és el pobre, no? D'aquesta manera l'expat és el ric, no? Però, bueno, en qualsevol cas tots són estrangers. I per tant, és a dir, si venen molts immigrants també, encara que siguin de classes més modestes, també voldran comprar habitatge, i això també té un impacte. Aleshores, el que no val és dir que els expats tenen una incidència brutal sobre el preu dels habitatges i la immigració no la té. No té cap mena de sentit. Són unitats de persones igualment, no? En qualsevol cas, el tema del turisme és cert que són problemàtiques més hiperlocals, és a dir, a certs barris de Barcelona sí que la incidència és més alta, no? Però el percentatge de pisos turístics a Barcelona, ciutat, en total, no arriba al 2% del parc d'habitatges. No arriba al 2%. Insisteixo, té una incidència? Segur que sí. Però, home, posem els números a sobre de la taula, no? Perquè és això, o sigui, és a dir, els habitatges, els pisos turístics no arriben al 2% dels habitatges del parc d'habitatges de Barcelona. És que el tema del pis turístic, a veure, la gent es pensa, tens un pis turístic i ja està, et fas d'or. No és veritat. O sigui, per tenir un pis turístic que et funcioni, que et doni rendiment, primer l'has de gestionar tu. Clar, et pot venir... I la gran majoria de propietaris són gent gran. No està per anar a les 2 de la matinada a obrir la porta al turista que acaba d'arribar. Qui ho deixa? Amb una empresa. Llavors, aquí ja l'empresa ja s'emporta una part. Després, la llum l'has de pagar tu, l'aigua l'has de pagar tu, tots els subministres, perquè el turista no paga tot això. Després, un turista, el desgast que té al pis és enorme. I cada any has de fer reformes. Pensa que una reforma se't pot anar des d'uns 10.000 euros a uns 60.000 euros. Clar, has de repercutir aquesta reforma en els lloguers. Llavors dius, realment el lloguer turístic és la panacea que diu tothom? No és veritat.
O sigui, és veritat per les empreses que es dediquen a això, perquè és una empresa que al final està donant feina a treballadors. Vale? O sigui, no està traient vivent de ningú, sinó que està donant feina a gent. Però no hi ha tant de pis turístic per això, perquè no dona tant rendiment com la gent, el propietari, el propietari no li dona tant rendiment com es pensa la gent. Vale? Una senyora té un pis, diu, a veure, amb el pis turístic em pot donar, posem, 2.000 euros al mes, però és que cada any m'he de gastar com 10.000 o 15.000 en reformes. I els impostos que pagues, perquè evidentment això va a l'IRPF. No, hi ha impostos, que clar, l'IRPF és una bogeria, ¿vale? A partir d'aquí dius, hi ha la família tradicional que m'ho llogarà, i a més, és que si jo tingués seguretat jurídica de que aquella persona, si jo per lo que sigui tinc un net que necessiti aquella casa per anar a viure perquè s'ha separat de la seva dona, si jo pogués tenir la seguretat de que la persona que estic ficant allà li puc dir, li deixo un marge però ha de marxar, i marxa, la gent llogaria indefinit, perquè tu tens una inversió, i la inversió, una de les costos que té, és moure aquesta inversió, és treure una persona, posar una altra persona, quan poses una altra persona has de reformar el pis. O sigui, hi ha un munt de gastos generats cada vegada que hi ha un moviment dintre d'un pis, que si tu tinguessis seguretat jurídica, de que el pots recuperar quan vulguis, que tu pots augmentar el preu en funció del preu de mercat, no amb un topall del 3%, que després si la inflació et puja un 5%, ja està, ja l'estàs regant a l'empís, el senyor que ha dividit dintre. Llavors, el lloguer indefinit seria ideal si es donessin totes les condicions, perquè la gent, quan té un pis, el que vol és estabilitat. Jo vull tenir una persona dintre que sé que no me'l destrossarà, que sé que si per un cas hipotètic el necessito, el puc dir, li deixo un marge de temps, però ha de marxar, i marxa, perquè actualment et dirà que no. O sigui, la causa per poder dir que una persona marxi és que no sabeu com és, o sigui, has d'anar a judici i encara i així et poden dir que no, perquè té un criu, o perquè té un gos, o perquè, saps, perquè qualsevol bestiesa és supervulnerable. Llavors, el tema del pis turístic és absurd que la gent parli que els especuladors. No és veritat. Els pisos turístics no donen tant. Donen molta feina, donen diners, sí, però molt repartits, no a única persona. I després, és a dir, tenim eines que funcionen i que sabem des de fa molts anys i que els economistes han estudiat per desincentivar, diguem, una externalitat negativa. És a dir, per exemple, si els barcelonins estem tots d'acord que arriba un punt que el turisme genera un impacte econòmic positiu, això és indubtable, no? Però també té externalitats negatives i volem o reduir-lo o tenir un turisme de més qualitat, o volem tenir turistes que es gastin més diners a la ciutat i que siguin menys, tenim eines, es diuen impostos pigovians i existeixen des de fa tota la vida, no? Aleshores, per exemple, si tu vols reduir el turisme, en lloc de començar a fer coses rares, lleis rares, topar lloguers, no sé què, és a dir, puja la taxa turística. És així de simple. És a dir, és així de simple. Si tu vols menys turistes, doncs en lloc de que la taxa turística, ara no sé si està en 4, 5, 6 euros, no ho sé, puja-la a 20 euros i reduiràs el número de turistes. Tindràs una baralla amb el món hoteler, però és una manera de regular més el turisme en lloc de començar a fer coses raríssimes. Això es diuen impostos pigovians. Això és el que fa és incentivar certs comportaments a base de que, bueno, si algú paga, ho paga, però la majoria de gent ho deixarà de pagar, no? Però topar els lloguers per solucionar un tema del turisme, o sigui, és a dir, és esquizofrènic. I, per cert, no oblidem que el topall de lloguers, i tornem un altre cop, o sigui, a qui acaba perjudicant és a la gent que està de lloguer. Per què? Perquè no hi ha pisos. Actualment a Barcelona s'ha reduït d'una manera tan dràstica l'oferta que no hi ha pisos. I quan algú vol buscar un pis de lloguer perquè té 22, 23, 24 anys, es vol emancipar i vol anar a viure a un pis de lloguer, no troba. No troba. És una carrera. I quan troba un pis i surt un pis idealista, l'han de despenjar al cap de 10 minuts, i tothom s'hi troba, i la gent que ens escoltarà dirà, doncs és la meva situació. Al cap de 10 minuts despengen l'anunci de l'idealista perquè el propietari té més de 300 trucades, perquè no hi ha pisos. I quan arriben aquestes 300 trucades, fot un càsting. I quan cobres, i tal, i qui t'avala, i el teu pare, i la teva mare, i el teu gos, i t'ha avalat tothom. I qui acaba perjudicant? Doncs una persona amb un sou modest, normal, doncs no li donaran el pis. Perquè, evidentment, entre aquestes 300 persones segur que hi ha algú que cobra més que tu. Per tant, la gent jo crec que està començant a despertar de que totes aquestes polítiques ben intencionades els estan perjudicant i la gent ha de dir prou. La gent ha de dir prou. Mirem un exemple, per exemple. Argentina
des que governa Javier Milei, va fer una liberalització absoluta del sector immobiliari. Per cert, allà, durant molts anys de peronisme, el sector immobiliari estava hiperregulat. És a la direcció que estem anant en aquest país. I era dramàtic. Des que s'han desregulat, des que hi ha hagut una desregularització molt bèstia al sector immobiliari argentina, els preus de lloguer a Buenos Aires han caigut un 30%. Sí, sí. Fets. Sí, segur. I, bueno, lligat amb això que deies d'idealista, no? Aquesta cosa de que tu faràs una llei i llavors ja això automàticament tindrà aquestes conseqüències, no? El que estem veient és que molta gent se'n va a oferir contractes de temporada. Llavors, si tu ets una persona que es vol emancipar, també et diran, no, això està per 11 mesos, 12 mesos, i per tant, en realitat estàs favorint que aquest pis estigui reservat per l'expat, que té un contracte que pot pagar un preu per damunt, no? Com si fos una espècie d'Airbnb Premium. Perquè tenen sous d'allà. Perquè tenen sous d'allà. Per tant, volent desprotegir uns, doncs acabes fent això. No? Un altre tema, que és el tema de... Quan parlem de la construcció, encara que hem dit que Barcelona s'hauria de créixer cap amunt perquè no hi ha tant Això no ho hem sol, parlat, però ho podem parlar perquè és interessant. Sí. Però parlem-ne ara, Parlem-ne ara. Jo el que volia dir és les dificultats també burocràtiques a l'hora de tenir els permisos de construcció, no? És a dir, què es triga en poder construir, en començar, no? I llavors això també, no? Estem dient, necessitem habitatge. Jo no sé si es necessita habitatge per resoldre el tema concret ara, però jo estic en contra de que creixem, Però en qualsevol cas, quines són les dificultats per qui realment vol construir? No? No, o sigui, imagina't, tens una oficina i vols fer canvi d'ús, perquè no tenir que construir, allò ja existeix, és una oficina, i dius, bueno, doncs va, canvi d'ús. 2 anys. 2 anys. En plena crisi habitacional. Sí, no, clar. Imagina't si no hi hagués aquesta crisi habitacional. I a més és esquizofrènic, perquè comencen a sortir que si normatives, que si la normativa del Col·legi d'Arquitectes, que si la normativa de l'Ajuntament, que si la normativa dels bombers, que si la normativa... Clar, al final has de complir una sèrie de normatives que dius, bueno, és que les obres que he de fer són absurdes, vale? Entre que he de convertir el quarto de bany que existent en un quarto de bany per una cadira de rodes. Saps? Que dius, bueno, però és que no vull llogar per un senyor amb cadira de rodes, o quin percentatge hi ha de gent, saps? O sigui, que jo entenc, que tothom que té cadira de rodes ha de poder accedir a qualsevol vivenda. Però, clar, si vas ficant-hi un munt de burocràcia, un munt d'obres i 2 anys d'espera, i a més, 2 anys si tens sort, si has aconseguit que acontentar tothom, vale, amb l'obra. Però és que... I el de créixer cap amunt. El de créixer cap amunt, estem parlant de que hi ha molt d'habitatge que té un fonament que no és adapte a créixer, a sobrecarregar-lo. O sigui, si comencem a fer remuntes, que això es va fer amb el Porcioles, que hi ha remuntes per tot arreu, a veure, si es fa amb carinyo i es fa bé i és maco i no fem remuntes de rascacels, doncs vale. Però clar, arriba un punt que els edificis tenen la capacitat d'aguante del que tenen. O sigui, tu no pots anar carregant pisos, perquè són pisos, banyeres, saps? Perquè una banyera ocupa, o sigui, els litros d'aigua. O sigui, és anar afegint càrregues sobre uns edificis de l'Eixample, que hi ha alguns... Jo pensava més en gratacels nous en segons quines àrees, No cal acabar-nos de carregar el poc patrimoni de l'Eixample. Mira, de mitjana, des que una persona té un sòl i s'entreguen les claus, passen 8 anys. Sí. Val? Insisteixo, en plena crisi habitacional. 8 anys des que una persona, un promotor, diu tinc un sòl i vull entregar les claus perquè algú entri a viure. 8 anys. Per tant, hauríem de parlar de finestreta única, hauríem de parlar d'agilitzar tràmits, una de les solucions importantíssimes per incentivar aquesta construcció. Tornem al tema de l'espai. Hi ha el debat, jo no vull entrar en el debat de si cabem, no cabem, tot és relatiu. Hi ha zones del món molt més densificades, o sigui, és a dir, si aquests 150.000 de població nova que estiguessin creixent fossin catalans autòctons per naixement, potser no ens posaríem tots tan nerviosos. Correcte. Per tant, jo no vull entrar gaire al debat, però el que sí que és segur és que ara mateix vivim 8 milions de persones aquí a Catalunya, no? I bé, per moltes polítiques que es facin, no té pinta que això freni, De moment, crec que s'ha de fer polítiques per frenar-ho, no dic que no, però aquesta és la realitat. I la realitat és que si les infraestructures del país ja eren acceptables per una població de 6 milions, per 8 milions han col·lapsat. Totalment col·lapsat, no? Aleshores, jo crec que és essencial
arrencar d'una vegada aquest discurs del decreixement econòmic i de protegir-ho tot. És a dir, sí, evidentment, però Catalunya... És a dir, tu agafes amb el Google Maps i mires Catalunya i es veu de color verd, no es veu de color gris, no sé com dir-ho, no? Aleshores, evidentment que han d'haver espais protegits i ha d'haver una bona planificació urbanística, però aquesta tonteria de no, és que no es poden fer ni carreteres, ni trens, ni es pot ampliar l'aeroport, ni es pot fer... No, a veure, compte. Les infraestructures actuals del país no donen capacitat per la gent que viu aquí. Tenim els trens col·lapsats, les rodalies col·lapsades, carreteres col·lapsades. En breus tindrem l'aeroport col·lapsat, perquè encara estem discutint si l'hem d'ampliar o no l'hem d'ampliar, que ja anem tard, perquè ja hem arribat al nivell de capacitat de l'aeroport. Aleshores, per mi és essencial entendre que les polítiques de mobilitat, les polítiques d'infraestructura, són equivalents a política d'habitatge. Són equivalents, han d'anar de la mà. Per què? Posem un exemple interessant, per exemple, el del Japó, no? Al Japó tenen aquesta política d'habitatge que ells com fan és, primer monto l'estació de tren, i un cop tinc l'estació de tren ben connectada amb alta velocitat al centre on hi ha activitat econòmica, monto tot el municipi al voltant, no? Si la gent tingués la certesa de que viu a l'àrea metropolitana de Barcelona i amb absoluta certesa i puntualitat, en 20 minuts, en 30, està al centre de Barcelona, al seu lloc de treball, escolta, descongestionaríem Barcelona. Sí, 100%. Però quin problema tenim? Tenim unes infraestructures que com això, com no volem invertir, perquè en aquest país no ens agrada invertir, doncs ho tenim tot col·lapsat i trencat. Aleshores, quan parlem del creixement de Barcelona, a veure, si tu agafes estricte les fronteres de Barcelona, és cert que no hi ha gaire sol disponible a Barcelona, però jo crec que ens estem autoimposant una limitació del que és la ciutat de Barcelona enorme, que per cert és una imposició d'Espanya, això. Madrid va absorbir tots els seus municipis del voltant i Catalunya no ho va fer, a Barcelona no ho va fer. És veritat que aquí hi ha tot el debat sempre de que si al Pujol li interessava o no li interessava tenir un contrapunt tan fort a la Generalitat, no? Si tingués una àrea metropolitana articulada com una entitat política. Però la realitat és que avui en dia tu creues al carrer i estàs a Hospitalet o estàs a Barcelona, no ho saps. o estàs a Sarrià del Besòs i no ho saps. Aleshores, si trenquéssim aquestes fronteres mentals, potser no cal que Barcelona absorbeixi els municipis, però sí que l'àrea metropolitana tingui més funcions, moltes polítiques es podrien fer amb visió d'àrea metropolitana i funcionaria millor. Per què? Perquè Barcelona a l'àrea metropolitana de Barcelona hi ha molt sol. És mentida. O sigui, és una cosa que hem de deixar de dir. És mentida. Quan la gent diu... Perquè es diu molt i queda molt bé. Barcelona no pot créixer. És mentida. Hi ha molt sol disponible. Barcelona com l'entenem ara, clar, no pot créixer. Per això deia jo, Barcelona... Sí, cap amunt només penso en l'Eixample. Però clar, sí, és veritat que si no solucionem el tema de les infraestructures... Essencial. És que no ens en sortirem. No ens en sortirem. I perdona, el tema que dèiem del creixement en alçada, crec que estem tots d'acord, o hi ha un consens molt ampli de que no ens fotrem a fer gratacels a l'Eixample, o sigui, això no té cap mena de sentit, hem de protegir el nostre patrimoni. Però a Europa és veritat, i és cert, que hi ha molta reticència a créixer en alçada. No només a Barcelona, és a tota Europa en general. Hi ha com aquest complex de que és una cosa com americana i no ens agrada. Però la realitat és que si tu te'n vas fora de Barcelona, a les àrees metropolitanes, allà, amb una bona planificació urbanística, s'hauria de poder densificar. Amb àrees verdes, amb el que faci falta, però s'hauria de poder densificar. No hi ha cap problema amb això. Sí, no. Bueno, jo insisteixo que jo no voldria densificar més el país, al contrari, però sí que és veritat que, i això que deies de les infraestructures, clar, és que hi ha un espoli fiscal. No? És que hi ha 20.000 milions cada any acumulat, que si ho agafem des de l'any 78 estem parlant de 600.000 milions d'euros, no? I això és el que hagués permès, en cas de la independència, doncs de tenir aquesta Catalunya ciutat connectada amb trens i que tinguéssim la capacitat d'integració molt més equilibrada i unes capitals de comarques doncs, molt millors i que no es anessin també doncs, degradant el seu propi parc d'habitatge. Però bueno, ara, en realitat, aquest fenomen migratori també està arribant, no, a aquest país i potser fins i tot per això, no? Perquè com que no estan ben connectades les capitals de comarca, doncs és justament la gent més pobra la que hi va, no? I que paga, diguéssim, aquest preu d'estar allunyats. No? En canvi, s'equilibraria molt més el país si hi hagués doncs, aquesta capacitat que deies tu, no? d'arribar. No? Dit això, hi ha un altre element que també impacta i després ara sí que passem a 2 o 3 propostes més concretes, que és aquestes noves exigències, per exemple, de reforma, per exemple, amb el tema energètic. No? És a dir, ho dic perquè és com que plourà sobre mullat. No? És a dir, ja hi ha unes exigències, hi ha unes dificultats de posar d'això, ara anem a posar una altra exigència sobre el petit propietari, que és que ha d'estar adequat per unes exigències climàtiques o energètiques. No sé si això tu trobes problema. Sí, jo crec que és una animalada. Sí, és ploure sobre mullat. O sigui, estem dient que hi ha
tal quantitat d'impostos, tal quantitat d'inseguretat de que t'ocupen el pis i no pots... O sigui, i l'has de mantenir el teu ocupar, o sigui que passa a ser familiar teu, passa a ser un fill tonto que tens d'allà, i a sobre ara et diuen que has de rehabilitar tot l'edifici. Però és que tot l'edifici, i a més, no és pintar una miqueta, no, finestres, aïllament, o sigui, les coses més cares d'una reforma. Que dius, jo... I a més, em trobava en un cas concret que m'explicaven, no? De que a nivell de l'exigència urbanística de cada ajuntament es basen en el codi tècnic, no? Però llavors aquest codi tècnic va evolucionant. Llavors el que tu et trobes que has de fer una regates o has de fer una connexió per la sortida dels fums o per el que sigui, una qüestió tècnica, això va evolucionant. Però l'Ajuntament no transposa això, sinó que copia l'anterior normativa. No? Llavors ara es troben que igual tècnicament estem molt més avançats, potser alguna cosa no caldria, però per tu tenir la llicència has de complir amb una cosa que és antiga. No? I clar, i això a cada ajuntament amb els seus problemes i també les seves pròpies limitacions d'anar actualitzant. No? Vull dir que el problema de la ineficiència de la burocràcia doncs que té un impacte en el dia a dia també en aquest àmbit. No? No sé si voleu comentar alguna cosa més que no us quedi en el tinter, si no, doncs això, no? Per anar acabant, quines són les polítiques que s'haurien de fer des d'allà per revertir aquesta situació? Jo anul·lar coses. O sigui, més coses i no treure coses. Jo començaria a treure. O sigui, comencem de zero. Ho traiem tot, baixem impostos, perquè si tu dius el propietari ha de fer un sobreesforç, comença tu. Comença tu a baixar impostos, comença tu a treure coses, perquè clar, el que no pot ser és que el rebut de la llum estiguem pagant no sé quants impostos que no tenen res a veure amb la llum o amb l'aigua, perdona, amb l'aigua, que estem pagant les bessures, que té a veure l'aigua amb les bessures, però bueno, ho fiquem allà, vale? I tot això, saps allò, cúmul de despropòsits, d'impostos, de càrregues, de tributs, vale? Que dius, vale, per què no em poses un? I em dius, mira, et pagaràs el 70%, perquè és que no s'arriba. Vale? Llavors, és començar de zero. Per tant, rebaixar impostos, simplificació administrativa... Simplificació administrativa, això del 30% fora, o sigui, tornem al 20%, i a més, amb les condicions d'abans, tornem al 20% i pots agafar aquest 20%, no té que ser en l'edifici que estàs construint. Pot ser un 20% de dir, escolta, o jo t'ho dono en diners, vale? O faig una segona promoció i acumulo tots els 20% de les promocions aquestes i l'acumulo en un únic edifici. Vale? O sigui, hi ha mesures, però sobretot és començar a treure mesures. I seguretat fiscal. Seguretat jurídica. Vale? El que no pot ser és que el delinqüent tingui més seguretat que el propietari. O sigui, això és absurd. Claríssim. Bé, jo estic absolutament d'acord amb tot el que ha dit, és a dir, primer de tot, simplificació regulatòria, és a dir, la regulació només acaba distorsionant aquests comportaments, no? Però jo trobo que és important analitzar per què estem en aquesta situació i quin és el problema que volem solucionar, no? El que dèiem, principalment, és a dir, és multifactorial, però principalment és un xoc d'oferta i de demanda. Això cal entendre-ho. Per tant, o redueixes l'oferta, o redueixes la demanda o magnifiques l'oferta, no? Des del meu punt de vista, crec que és molt important, simplificació urbanística. És a dir, els constructors han de tenir facilitats per mobilitzar el sector privat de la mà del públic perquè construeixin. Cal construir. O sigui, ho sento, però jo ho repetiré. Cal construir. És l'única manera de que si vols, també regulem qui entra a aquest país, però de moment, pels que som, no hi ha prou habitatges. Per tant, cal construir perquè es torni a equilibrar tot aquest lag que hi ha, que es torni a equilibrar l'oferta i la demanda. El problema, perdona que et talli, Albert, és que passa el contrari. Com que no podem regular la immigració, com que no podem fer fora la gent que està il·legal, com que no podem gestionar això, l'única cosa que es pot fer és desincentivar que es creixi més. No? Sí, però acabes perjudicant els d'aquí. És a dir, si tu dius no vull que vinguin immigrants i com no vull que vinguin immigrants no construiré, perquè així no tinguin on viure. Compte amb aquests experiments, perquè qui acabem patint són els catalans. Aleshores, estic d'acord, però crec que ha d'anar de la mà. O sigui, és controlar l'entrada d'immigrants a Catalunya, però alhora construir perquè ja estem aquí. Però hi ha aquests incentius que dèiem, de que si tu portes un temps empadronat aquí, que si tu tens un arrelament, vull dir que hi haurien maneres de protegir la persona local. Bueno, després és el puntatge. Es pot fer amb puntatge. Correcte. Això ho fan a Sant Cugat, perdona, Això ho fan a Sant Cugat. A Sant Cugat tenen punts extra per vivenda social
els que porten, contra més anys, o sigui, si han viscut allà, si porten no sé quants anys empadronats, o sigui, un puntatge. Sí, anem tard, fa 2 dies d'això. És clar. Després, mobilització del sòl públic. És a dir, deixem de fer experiments d'obligar els privats a no sé quant percentatge, de no sé què. Mobilització del sòl públic. Els ajuntaments a Catalunya tenen molt sòl, que el recalifiquin i que el mobilitzin i que el posin a disposició del privat perquè construeixi i faci, si vols, habitatge assequible. Sobretot, de lloguer assequible. Per mi l'habitatge públic, i això és essencial, l'habitatge públic mai més s'ha de vendre. És una bogeria, que és una cosa que espero que hi hagin entès. És a dir, una de les raons per les quals diem no, és que tenim molt poc habitatge públic, perquè s'ha venut, la gent s'ha forrat. Sí, no. La gent que tenia habitatge públic fa anys s'ha forrat. Val? Això és frau per mi. Per tant, l'habitatge públic ha d'estar destinat només a lloguer i un temps temporal. És a dir, l'Estat... Correcte. L'Estat t'ha de proveir d'un sostre en un moment delicat de la teva vida, perquè has perdut la feina, perquè tens aquestes necessitats, però l'Estat t'ha de dir, escolta, en uns anys espavila perquè vindrà el següent que ho necessitarà. Tu no pots estar disposant d'aquest bé públic de per vida. Això no té cap mena de sentit. Per tant, mobilització del sòl públic per habitatge públic, però ben entès, habitatge públic per qui el necessita, no per tota la vida. Després, incentius fiscals, el que comentàvem abans, i ho hem comentat, però, és a dir, i tornaré a dir, si us plau, eliminem d'una vegada el 10% de l'ITP per la compra de l'habitatge principal. És una despesa enorme del pis, el 10% del pis, incentius fiscals. Després, seguretat jurídica, que ja ho hem dit, que tu no puguis tenir una persona ocupant la teva propietat privada 1 any i mig. O 2. O 3. Perquè, insisteixo, i això vull que s'entengui, no és per fastidiar l'ocupa i deixar-lo sense sostres, perquè acaba perjudicant a qui sí fa bé les coses. I qui sí fa bé les coses però té una renda modesta, o no és blanc, o no és tal, no pot llogar un pis perquè el propietari li diu no, jo no vull llogar-te el pis perquè com me l'ocupis, què? Si el propietari sapigués que l'ocupa el fot fora en 30 dies, no es miraria tant a qui es fica a casa. I, per tant, aquests col·lectius vulnerables podrien accedir a habitatge. Per tant, seguretat jurídica i estabilitat normativa. La gent està farta, els promotors, els propietaris estan farts de que cada 6 mesos estiguin canviant les lleis. Ara, no hem parlat d'aquest tema, però donaria de per molt. Ara volen prohibir la compra per especular. És que no vull ni parlar del tema perquè primer m'han d'explicar què vol dir especular. Perquè, clar, si tu compres un pis per posar-lo en lloguer, és a dir, estàs proveint de lloguer, estàs especulant? Sí, no? Per tant... Llavors, qui posarà en lloguer? Quin pis? Estabilitat normativa. I després... Si tu ets un promotor i has de fer una construcció i saps que tota la gent que ho comprarà per lloguer no te la comprarà, no el fas, perquè dius, què em queda? Saps? Em queda una persona que vol anar a viure allà, o sigui, és que no el construiré. És ridícul. I finalment, per mi, el tema que parlàvem, polítiques d'infraestructures públiques, de mobilitat pública, que han d'anar de la mà de l'habitatge, hem de descentralitzar la ciutat. Hi ha molta gent que viu a la ciutat i potser no voldria viure a la ciutat, però entre que li cobren un 10% d'ITP si es canvia de pis, si se'n va a viure fora i li costa entrar a la ciutat, escolta, facilitem la descentralització de Catalunya, no? I després una cosa que per mi és essencial, no en l'habitatge, amb totes les polítiques públiques. Fer un anàlisi rigorós ex post, és a dir, un cop tu has fet aquesta llei, està funcionant o no està funcionant? Poden, sisplau, d'una vegada en aquest país haver auditories de si les lleis que fem estan funcionant, estan aconseguint l'objectiu? Perquè si no, ens hem de fiar sempre d'aquestes paraules tan amables de certs polítics d'esquerres que diuen jo ho faig amb la millor de les meves intencions pel bé comú. Però està funcionant o no? Perfecte, Albert. Doncs escolteu, jo crec que hem tractat pràcticament, segur que hi ha més temes, hi ha el tema de donacions i successions i com això impacta també en les persones que tenen un pis, que són normalment catalanes i s'han de malvendre el pis i que vingui un expat justament i el pagui trinco-trinco i per tant deixa de ser una propietat d'algú d'aquí perquè sigui d'algú de fora, vull dir, i tot això teòricament per redistribuir la riquesa amb aquests impostos que d'altra banda no existeixen a altres llocs i per tant també hi ha aquí un impacte colonial afegit que paguen els catalans respecte a altres llocs de l'Estat. Per tant, podríem parlar d'això, però jo crec que això és un tema que ja està prou assumit i que qualsevol persona mínimament interessada en que es protegir els catalans ho té clar. Per tant, donem per conclosa aquesta xerrada, aquest debat. Us agraeixo moltíssim que hagueu vingut a l'estudi. Moltes gràcies per la invitació. Sí, gràcies. I gràcies per haver pogut fer aquest debat d'una manera més aprofundida, no? I no havent de barallar-se amb algú que pensa totalment el contrari i que, per tant, no es pot entrar en el quid de la qüestió.
I res, a vosaltres doncs, us agraeixo moltíssim una vegada més que vingueu al canal, que assistiu aquí per veure doncs, aquests debats amb visió catalanocèntrica i lliure doncs, de les premsa subvencionada. En qualsevol cas, us agraeixo molt. Fins la propera.